Evolucionar és renovar-se més enllà de la façana. Per això l'Ajuntament de Barcelona continua apostant per rehabilitar edificis com Jo Mateix. Millorar i ampliar els programes d'ajuts fa que ens puguem convertir en un espai més segur, més accessible i més eficient. Així, les persones guanyen en qualitat de vida i confort i Barcelona continua sent una de les millors ciutats per viure-hi. Però quins ajuts pots demanar? Rehabilitació energètica. Això vol dir aprofitar energies alternatives per reduir el nostre consum energètic. Com es pot fer? Rehabilitant façanes, cobertes, mitgeres i celoberts, fent terrats verds, instal·lant aigua calenta sanitària mitjançant energia solar tèrmica o canviant les plaques solars obsoletes. Rehabilitació arquitectònica d'elements comuns. Perquè les persones puguin viure millor, els edificis hem d'estar bé tant per fora com per dins. Per això també s'han de tenir en compte els celoberts, les escales i els vestíbuls, la xarxa d'aigua corrent, la xarxa sanitària, l'elèctrica i la del gas, i també cal endreçar-nos les antenes i els aparells d'aire condicionat. Accessibilitat. Si vols deixar de pujar escales i fer que siguem més accessibles, demana els ajuts per instal·lar un ascensor. Patologies estructurals. Sempre, sempre, sempre s'han de fer les obres necessàries per reparar-les. I l'Ajuntament de Barcelona t'ajuda perquè, per davant de tot, el més important és la seguretat. Qui pot demanar l'ajut? Si vols que en el teu edifici es faci alguna d'aquestes rehabilitacions, parla amb el president de la comunitat de propietaris, amb l'administrador o amb el propietari de l'edifici. Només ells ho poden demanar. Quina és la quantia de les subvencions? Els programes que incorporin millores d'eficiència energètica tindran un 50% de subvenció i els que no, un 25%. Això inclou el pressupost d'obres declarat en la llicència, els estudis i treballs tècnics, les taxes i els tributs. Com pots veure, és un bon moment per fer-nos millorar. No t'ho pensis i demana els ajuts de seguida. Ara és molt més fàcil. Han simplificat els tràmits i t'assessoraran durant tot el procés des de les oficines de l'habitatge. Si en vols més informació, entra al web, vés a una de les oficines de l'habitatge de Barcelona o truca al 010. Ajuntament de Barcelona.